estudiar Belles Arts, que vaig fer la carrera a Barcelona, soc d'allà, doncs em vaig influenciar molt per artistes molt de l'època expressionista americana, no? Era molt la matèria, la part d'abstracció, la part de formats molt grans. Llavors vaig treballar moltíssim, molts anys. Durant molts anys estava una mica entre la dicotomia, entre treballar la pintura, era molt matèric, jo em feia totes les pintures, m'ho muntava tot, el vestidor ho comprava de fusta, comprava les teles, triava jo, i era tot des d'un procés, no? Feia amb el làtex o acrílic, o sigui, tot ho muntava jo la pintura. Llavors era molt de pasta, posava moltes serradures, llavors era molt des de dintre, sortia el que sortia, jugava una mica amb l'estètica, però era molt a xorro, i això va durar molts anys. Després doncs vaig dir prou, perquè no sabia què dir més, no tenia més coses a dir amb això. I vaig aturar-ho, em vaig dedicar més a la part de l'ensenyament, esperant una mica a veure què sortia de la part creativa. I llavors ara, fa un any, és quan vaig dir el que m'interessa és la tela. La tela és el que em dona un altre llenguatge, és un altre llenguatge diferent. Aquesta nova etapa neix una mica de que, per les meves qüestions personals, he fet com una mica de neteja del passat, deixes tota aquesta part de la pintura i tal, i llavors recordes què és el que t'ha importat de petita. I de petita el que molt m'ha importat era la meva tia. La meva tia era un personatge a la meva vida molt important, era modista, pianista també, però no vaig agafar la vena del piano, i modista. Ella era modista i jo vaig estar moltes hores amb ella. Llavors aquest record de triar les robes, dels sorolls quan cosia, dels espais aquests recollits, i vaig pensar, ostres, m'agrada, era com molt intuïtiu i m'agradava i em sentia molt còmoda, molt còmoda. Quan vaig començar-ho a provar, vaig dir que estèticament i artísticament em donava molt de llenguatge, no? O sigui, podia jo fer exactament el mateix que si jo feia amb la pintura i més. El que faig és intentar trobar robes que han estat usades, o sigui, han servit per alguna cosa. Llençols, pantalons, cremalleres, camisetes, puntes. Tot el procés de la peça comença des del moment que ja vaig comprant robes o buscant-les, a quan me poso i vaig treballant-ho aquí. És un esbós. Llavors, vaig començar ben bé per fer regals. O sigui, aquesta nova etapa va ser diferent, a dir, vaig a crear per fer una obra artística, per vendre o per d'allò, no, era per regalar. Totes aquestes que he anat, per ara les he regalat a gent que ha celebrat alguna cosa o que m'ha agradat i li he regalat. I aleshores penses en aquella persona, penses, potser, què t'agradaria, què t'inspira els seus colors, formes més estàtiques, formes més caòtiques, no? Jo no tinc cap intenció de fer exposicions, com a altra època feia quadres per exposar. La meva idea és fer obres artístiques per ser útils, no? O estovalles, o alguna cosa que utilitzin, no? Llavors, per exemple, aquesta és una mostra, no? Una bosseta, no? O sigui, la meva intenció és fer coses perquè la gent les utilitzi, porti aquesta obra artística, aquests moments emotius a sobre, no? O que els tingui recollits, no? Per relatar a casa, etc. Cortines. Llavors, al proposar-me l'exposició, vaig pensar que, com que també tinc obres de les que he anat fent, que són per exposar, no? Bé, a la meva són trossets. Serà com una xarxa de cordes, en principi verticals, com una estructura, que també n'hi haurà de diagonals. Llavors aquesta xarxa, a totes les teles que ara vaig fent, a tots els quadres o teles, tots els hi deixo aquí com un forat, com un ribet aquest així. Llavors per aquí passarà la corda, aniran penjades, o sigui, serà com una estructura, no sé si us ho imagineu, que aniran combinats, i això jo ja ho muntaré aquí a casa. O sigui, ara el primer procés és em vaig fent, tenen una certa coherència perquè la coherència és la incoherència en si, o sigui que al moment que els faig uns són més caòtics, els altres amb uns colors més neutres, uns espais com finestres, aquestes finestres, aquestes cases, amb aquestes finestres com forats, que no saps ben bé si és un forat o si estàs mirant per una finestra dintre, si el que estàs veient és des de dintre cap a fora. No donar pistes figuratives a l'espectador o espectadora. Això a mi m'ha cridat, o sigui, és un element que tota la vida he anat perseguint. Ho trobo molt més ambigu, molt més màgic, o sigui, la part de l'abstracció en el sentit que no hi ha una figuració concreta. La gent hi veu moltes coses, perquè hi veu paisatges, pots veure una figura, però jo no li poso, no vull que surti. Surten coses,
Però no, aquest és un fil molt conductor en tota la meva obra, tant en la primera època com aquesta.